Creus en el destí? Creus que som d'una manera concreta i no la podem canviar? La biologia s'ha plantejat això mateix i durant molts anys es creia que les cèl·lules del cos, quan es formen, reben els trets necessaris per fer una funció concreta, el seu destí cel·lular, i un cop fixat, aquest és permanent. Però una sèrie de descobriments científics van fer evident que això no és del tot cert i que podem forçar canvis en el destí cel·lular. Ara sabem que manipulant un nombre reduït de gens podem convertir una cèl·lula del cos en una altra. I aquest canvi de paradigma ha obert la porta al disseny de teràpies cel·lulars que volen substituir les cèl·lules que s'han fet malbé o que s'han perdut a causa de malalties per cèl·lules noves fetes a partir de cèl·lules sanes del cos. Un exemple és la diabetis tipus 1, una malaltia crònica que apareix en nens i en persones joves i en la qual el pàncreas té un dèficit de cèl·lules beta. Aquestes cèl·lules són les que secreten l'hormona insulina, que és clau per regular l'entrada de glucosa a les cèl·lules del cos. Doncs bé, les persones amb diabetis tipus 1 s'han d'injectar insulina cada dia perquè no la produeixen. I això que sembla una solució molt fàcil, la veritat és que no ho és. Sabeu quantes vegades s'han d'arribar a punxar en un any? Fins a 3.000. Actualment, creiem que per curar la diabetis tipus 1 hem de recuperar les cèl·lules beta perdudes. Per aquesta raó estem investigant com transformar cèl·lules de la pell, anomenades fibroblasts, en cèl·lules que produeixin insulina i un cop transformades es puguin retornar al mateix pacient. I com ho fem? Doncs utilitzem els gens que més influencien la formació de la cèl·lula beta durant el desenvolupament de l'embrió. Quan introduïm aquests gens en els fibroblasts, les proteïnes que produeixen són capaces d'activar altres gens de cèl·lula beta, com el de la pròpia insulina, alhora que anul·len els gens típics de fibroblasts, de manera que forcem un canvi en el destí cel·lular. Doncs què us sembla? Si una cèl·lula pot canviar de destí, nosaltres també, oi?